Bona vesprada, amics i amigues, companys de la secció i també és possible de l'institut i les persones que estan veient-nos per YouTube. Bé, avui continuem amb aquesta tanda de conferències al voltant del Covid que estem portant des de la secció. Vos avís encara que ens queden encara dues més a finals del mes de gener i una altra al mes de febrer. I avui tenim com convidat a Antoni Calvo López, que és psicòleg i és director de la Fundació Galatea, que com sabeu és una entitat que va estar creada ara fa vora 20 anys, en principi a partir de la proposta del Col·legi de Metges de Catalunya i a la qual després han afegit, jo crec que són totes les professionals que tenen que veure amb la salut, des de la infermeria, la farmàcia, la veterinària, la psicologia, la odontologia i fins i tot el treball social. L'objectiu d'aquesta fundació és vetllar per la salut i el benestar de tots els professionals de la salut i, evidentment, en conseqüència, pues, garantir una millor qualitat d'assistència als ciutadans i les ciutadanes. Com destaca se destaca en la web de la fundació, pues, i ara som cada vegada més conscients, els professionals de la salut s'enfronten en el seu exercici a un munt de factors de risc psicosocial que si evidentment no es gestionen de forma adient, pues, donen lloc a diversos símptomes que tenen que veure amb l'esgotament tant físic com mental, a la depressió, a l'estrès, etc. Llavors, en aquest camp o en aquest àmbit, o per a fer front a aquests problemes, la Fundació porta a terme nombroses iniciatives cap als professionals. Des de programes assistencials, programes de prevenció i promoció de la salut, passant per serveis de suport emocional. També, de manera molt interessant, i per això també tenim aquí a l'Antoni Calvo, fan investigació i també fan publicacions. Moltes d'elles tenen format d'informes en les mirades i són guies i manuals que se pot accedir a través de la web de la Fundació i tenen format de vídeos o bé de PDFs. També fan formacions online, intervenen en equips i organitzacions concretes, suposo que és a demanda, i també, per últim, tenen una àgora, l'Àgora Galatea, que és una opció molt diferent, en el qual es reuneixen en l'espai virtual als diversos professionals que volen, i que fan unes trobades per compartir experiències, emocions, suposo que experiències, i evidentment aquesta, tal com també se suggereix en la web de la Fundació, ha estat una eina, està seguint una eina molt, molt útil en aquests temps de pandèmia. Voldria acabar dient que quan vàrem contactar o vaig contactar amb Antoni Calvo per a que, bueno, ens demanar-li si podria donar-nos una xerrada, em va oferir diverses possibilitats i jo, la que vam trobar, almenys jo vaig trobar, jo crec que els meus companys d'equip de govern també, més suggerent era la que té el títol més llarg, que és la que apareix aquí i que ara no acaba de llegir bé,
perquè està dalt i la lletreta no la llis, però si tu ara quan es comences ens la llitges serà estupendo. Bé, sense més, Antoni, te doni la paraula. Saps que tens 40 minuts, 45 minuts per parlar i que després, a continuació, hi haurà un debat i que en el qual participarem totes i tots els membres de, bueno, que estem connectats directament. Moltes gràcies i endavant. Bé, moltíssimes gràcies, Josepa, per la presentació. Moltíssimes, moltíssimes gràcies. M'ha agradat molt. Vaja, t'has mirat molt la web i dono la impressió que la domines tant com nosaltres. Abans de començar, també agrair a l'Institut d'Estudis Catalans de la secció en concret i també al seu president, el qual he tingut el plaer i el gust de conèixer fa una estona, també en aquesta connexió, i també indirectament el Guillem Feixas, admirat amic i company, amb el qual també des de la Fundació Galatea i des de la Clínica Galatea tenim i mantenim un contacte i és per nosaltres un referent molt i molt important en tots els avenços que pugui fer la Fundació Galatea. Dit això, us explico molt breument quina és la meva intenció amb aquesta modesta presentació. Per una banda, fer alguna referència d'on venim, quan em refereixo a la salut dels professionals de la salut, d'on venim, és a dir, abans de la pandèmia, on estava la salut dels professionals de la salut abans de la pandèmia, sobre això us donaré una petita informació, i després, a partir de la crisi sanitària, de la pandèmia, que és el que fem a la Fundació, a la Fundació Galatea. I us donaré dades, us donaré informació sobre el telesuport psicològic que vam posar en marxa la primera quinzena del mes de març passat i també us donaré informació sobre l'estudi que vam fer juntament amb l'IESE sobre l'impacte de la Covid-19 a la salut dels professionals de la salut. I, finalment, hi ha una tercera part, que és la que a mi més m'engresca, és la que més m'agrada, és la menys descriptiva amb números, és la més qualitativa, que és, em permetré, amb tota la modèstia del món, fer algunes recomanacions que nosaltres fem i adrecem als professionals de la salut perquè es cuidin. Com deia la Josepa, un dels títols que jo vaig proposar és aquest que veieu aquí, que és un títol llarguet, però que per mi ja té una certa densitat. Aquest també, per mi, és un indicador de que ja abans de la pandèmia nosaltres, i des de fa, ara farà 23 anys, treballem per la salut dels professionals de la salut. Vam començar la Fundació el 2001, però té el seu més important antecedent el 1998, que és el PAIM, el Programa d'Atenció Integral al Metge Malalt, que va ser el primer servei aquí a Europa que es va posar en marxa per atendre la salut mental i els trastorns addictius que poguessin tenir els metges i metgesses de Catalunya i que poguessin interferir en la seva praxi professional. Per tant, l'antecedent primer és el 1998. Avui podríem dir que més o menys fa 23 anys que ens en cuidem de la salut, dels professionals de la salut. I fixeu-vos en aquesta primera diapositiva, que és una diapositiva o és un gràfic que demostra que abans de la pandèmia la percepció de mala salut mental de totes les professions de l'àmbit de la salut era més alta que de la població general. Dels estudiants de medicina, dels metges residents, vam fer un estudi longitudinal amb els metges residents, dels metges de 30-55 anys, dels pediatres, dels farmacèutics, de les infermeres, dels dentistes, dels psicòlegs, de les treballadores socials. Fixeu-vos que les posicions denoten una diferència entre la mala percepció de salut mental de totes les professions de l'àmbit de la salut i de la població general. És a dir, aquella població que ha d'atendre el professional de la salut
té una percepció de millor salut mental que el professional que l'ha d'atendre. Fixeu-vos quina primera paradoxa. Per tant, venim d'aquí. Venim d'aquí. Què passa? Què passa a partir d'aquest moment? Aquí faig un molt, molt breu parèntesi, perquè ja la Josepa us ha donat una mica una idea del que és la Fundació Galatea. El 2018 vam celebrar els 20 anys del PAIM, d'aquest antecedent inicial, creada, com deia també la Josepa, pel Consell de Col·legis de Metges de Catalunya, amb el suport del Departament de Salut de la Generalitat. La nostra missió és la salut i el benestar dels metges i de la resta de professions de l'àmbit de la salut. Aquí teniu una miqueta qui forma part, quins col·legis, quines professions estan representades en el patronat de la Fundació Galatea, que presideix el professor Miquel Vilardell. I després les tres línies, diguéssim, assistencials, la Clínica Galatea, que tenim una fotografia aquí a l'esquerra, que és una clínica que vam posar en marxa de manera... És una clínica monogràfica per atendre els professionals de la salut, que té una cartera de serveis pròpia, té la unitat de consultes externes, té la unitat d'hospitalització i té l'hospital de dia, té la unitat d'acollida que la tenim fora de la clínica i que avui per avui, des del 2012, és un establiment sanitari, és una clínica, és un establiment que té un contracte programa amb el CatSalut, amb el Departament de Salut. És a dir, seguim els mateixos deures i els mateixos drets que qualsevol establiment col·laborador del sistema de salut. Per tant, complim amb tots els estàndards previstos per al govern de la Generalitat. I també, com també ha assenyalat la Josepa, ens dediquem a programes de prevenció i promoció de la salut, que després també us els explicaré. A nivell de cobertures i dades assistencials, és a dir, això és una fotografia fixa en la que nosaltres ens adrecem als 134.154 professionals de la salut de Catalunya. D'aquests destaquem aquests més de 40.000 que són metges i d'aquests metges 36.274 metges en actiu. En aquest període, des del 98 fins al desembre del 2020, hem atès a més de 5.000 professionals de la salut, 3.238 metges atesos, 1.600 infermeres, 274 altres professionals dels altres perfils que us hem explicat abans, 879 històries clíniques actives l'any 2020, 251 nous casos l'any 2020, 684 històries clíniques actives el 2020 d'altres professionals de la salut, 214 nous casos l'any 2020 d'altres professionals de la salut. Diguéssim, portem ja una activitat des de fa molt de temps, tenim un conveni de col·laboració també des del 1999 amb l'Organització Mèdica Colegial, que és l'organització a nivell estatal que coordina tots els col·legis provincials de metges d'Espanya, i quan hi ha un metge o metgessa que necessita ser atès en situació d'hospitalització, estem acreditats per l'Organització Mèdica Colegial com a unitat de referència perquè aquests professionals de la medicina puguin ser atesos en la nostra clínica Galatea. Però situem-nos ràpidament amb la crisi sanitària causada per la Covid-19. Què és el que passa el dia 13 de març del 2020 a casa nostra? Ens trobem perplexes, compungits aquí en la nostra seu i decidim unànimament posar en marxa dues coses. Una, un pla de contingència per la Clínica Galatea que adapti tota la cartera de serveis al que ha de ser la nova modalitat assistencial a través, diguéssim, d'una manera no presencial. I, per tant, aquí la direcció assistencial de la clínica es posa a treballar, diguéssim, per protegir els pacients que teníem, estaven sent atesos a la clínica, per protegir els propis professionals, adaptant
tota la nostra infraestructura el que necessitava i requeria la situació. I fem una altra cosa, que és la que desenvoluparé una miqueta més a fons, que és decidir posar en marxa el telesuport psicològic per arribar a tots aquells metges i altres professionals de l'àmbit de la salut que necessitin atenció psicològica. Sobretot perquè teníem clar que no podríem donar aquest servei de manera directa, de manera presencial. Penseu que nosaltres, donar assistència online a través d'una plataforma és una cosa que teníem com a propòsit de fer, però que no estàvem fent en aquell moment, però els aconteixements precipitaven la presa de decisions i llavors vam decidir organitzar aquest telesuport psicològic d'entrada pels professionals de la salut de Catalunya. Què ens va passar? Que al cap de molt pocs dies, d'una setmana, 10 dies, es va posar en contacte amb nosaltres la Fundació La Caixa i ens va dir que podien donar-nos suport financer al telesuport psicològic, però ens posaven dues condicions que vam acceptar amb molt de gust. Una, que fos un telesuport que es convertís en teleapoyo psicológico perquè es pogués posar a l'abast de tots els professionals de l'àmbit de la salut de tot l'estat espanyol, vam dir que sí, i l'altra condició que ens vam posar és que pogués donar servei a professionals de la salut, també a professionals dels serveis socials i de les residències de gent gran, i que inclués, a més, no solament a professionals facultatius de l'àmbit de la salut mental, sinó també a tot aquell personal administratiu que es tenia contacte amb els equips de professionals i amb els pacients i que, per tant, també podien estar afectats per aquesta situació. Com us dic, vam acceptar el repte i aleshores el que necessitàvem era una plataforma telemàtica específica i aquí es va produir, entre cometes, un miracle, que és el nostre col·lega Josep Maria Fàbregas, que és el director de CITA, ens va oferir de manera desinteressada la seva plataforma telemàtica específica de salut mental, CITA-IO, que ja la coneixíem des de feia 2 anys, que és una plataforma tancada i que permet una relació terapèutica segura, o sigui, no és un Zoom com el que estem utilitzant nosaltres, és una mena com de circuit tancat on el pacient i el professional organitzen en les seves agendes els moments, els espais per poder donar l'atenció a aquests professionals. Vam reforçar la nostra unitat d'acollida de la Fundació Galatea, vam posar en marxa com a porta d'entrada aquest 900-670-777 com a telèfon d'entrada que connectava el telèfon amb la unitat d'acollida. Vam reclutar i teníem preparats normalment a 27, però vam afegir fins a 52 psicòlegs, psicoterapeutes, experts i amb experiència en l'atenció als professionals de la salut a través del servei de suport emocional que ja portàvem desenvolupant des del 2017, després us en parlaré. I també vam posar en marxa una segona línia de telesuport psiquiàtric per l'atenció de casos de major complexitat i aquesta línia la vam posar en marxa de manera coordinada, lògicament, i com no podia ser d'una altra manera, amb els nostres companys de la Clínica Galatea. Aquesta és una imatge, una diapositiva, que a mi m'agrada molt ensenyar-la, perquè els que, com en el meu cas, hem estat una mica al capdavant d'aquesta iniciativa, posar en marxa tantes i tantes institucions, us confesso que per mi ha sigut una feina molt complexa, però és motiu d'orgull. Els logos que teniu a la part superior són els dels patrons que conformen el patronat de la Fundació Galatea, com també deia la Josepa, hi ha els 4 col·legis de metges de Catalunya, i el Consell de Col·legis de Farmacèutics, hi ha el Col·legi de Psicòlegs, el Col·legi de Treball Social, el Col·legi d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya, el Col·legi també oficial d'Infermeries de Girona, el de Lleida, hi ha la Fundació Mutual Mèdica i Assistència Sanitària. És a dir, aquests són els nostres patrons habituals, però, com us he assenyalat abans,
gràcies a l'impuls de la Fundació La Caixa, posem en marxa el TAP, el telesuport psicològic, també amb la col·laboració d'un conveni multibanda en el qual hi participa el Ministeri de Sanitat, l'Organització Mèdica Col·legial, Consejo General de Colegios de Médicos, d'Infermeria i de Psicologia. I després, interessant, amb el suport d'una farmacèutica, que és el Mirall, que ja és una col·laboradora de la Fundació Galatea des de l'any 2009, també de l'Ajuntament de Barcelona i també de la Fundació del Rei Balduí de Bèlgica, que es va posar en contacte amb nosaltres, també a través de la Fundació La Caixa, per fer una donació de diners, de recursos, per recolzar el telesuport psicològic. També de la Fundació Pizarroso, del doctor Pizarroso, que és una fundació que, diguéssim, té una sensibilitat especial pel que fa també a la salut dels professionals de la salut, també de l'empresa Tessa. Després, pel que fa a un estudi que us explicaré més endavant, també vam comptar amb el suport també econòmic de Mutualment. Perdoneu que m'hagin detingut uns minuts en aquesta diapositiva, però per mi és important reconèixer els que ens han reconegut. Bé, dit això, aviam, ara. Començo a donar-vos dades. En aquests moments, el telesuport psicològic que hem adreçat a tot l'estat espanyol ha atès a 985 usuaris a data 31 de desembre del 2020. Això ha suposat més de 3.700 intervencions a través de la plataforma Cita.io, que us he explicat fa uns minuts. D'aquests 985 usuaris, pràcticament un 70% els hem donat d'alta. És a dir, que amb una mitja d'intervencions de 3,8 sessions, de 3,8 intervencions, la millora del professional ha sigut tal que el professional i el pacient han pactat el que nosaltres hem anomenat una alta, tot i que no s'hauria d'entendre aquest concepte d'alta des d'un punt de vista convencional. Però sí que millorava la situació d'aquests usuaris pacients. Important la dada de que de mitja gairebé 4 sessions per cada un dels professionals pacients que hem atès. Reflexió important la que us vull fer a partir d'aquesta, tot aquest text que hi ha a la pantalla a la dreta. Quan nosaltres, juntament amb la Caixa, decidim posar en marxa el telesuport psicològic, ens preparem, fixeu-vos, ens preparem perquè més de 500 trucades poguéssim rebre-les cada dia. I una de les nostres sorpreses inicials és que el nombre de sol·licituds per ser atesos en el telesuport psicològic era molt menor del que ens imaginava. I aquí us he posat algunes de les hipòtesis, jo crec que aquestes no són reflexions importants a compartir, per les quals encara hi ha molts professionals que no s'han posat en contacte ni amb la Fundació Galatea ni amb cap altre servei similar. En primer lloc, perquè els professionals de la salut estan formats, estan educats per tenir cura dels seus pacients i no pas per l'autocura, per l'autoprotecció. Aquest és un problema que anem arrossegant des de sempre. Són persones que, per dir-ho d'alguna manera, han estat programades, educades per ajudar els altres i per ser pràcticament molt poc conscients de les seves necessitats a nivell, en aquest cas, de protecció emocional. Segona qüestió, segona reflexió o hipòtesi important. Mentre senten que són necessaris a la trinxera, a la primera línia d'acció, la majoria d'ells, per la seva vocació, no contemplen la possibilitat de demanar ajuda, encara que puguin sentir-se vulnerables. La tercera hipòtesi és per la por a l'estigma, que suposa tenir algun tipus d'afectació emocional o psicològica. Aquest és un tema que sempre ens ha preocupat, és un dels temes per als quals a la Clínica Galatea tenim una sèrie de mesures per protegir la identitat dels professionals de la salut per poder combatre aquesta por a l'estigma. Una altra hipòtesi, i aquesta sí que és més novedosa, és que els professionals de la salut, malgrat tot, són més resilients del que ells mateixos moltes vegades s'esperen.
També és veritat que en una etapa posterior, que jo crec que ja l'hem començat, com avui l'estudi de l'Hospital del Mar reflectia, és molt probable que aquests professionals de la salut comencin ja a demanar ajuda perquè ja no poden més, perquè estan molt i molt cansats. De fet, hi ha estudis a nivells internacionals, molts d'ells van començar a la Xina, que diuen que possiblement aquest primer trimestre o des d'ara a l'estiu d'aquest 2021, entre un 50 i un 60% dels professionals puguin donar senyals d'estrès posttraumàtic. L'última hipòtesi és que el TAP, el telesuport psicològic, no ha estat l'única resposta per atendre el patiment emocional dels professionals de la salut. Molts establiments sanitaris, fonamentalment hospitals, en la primera etapa de la pandèmia abans de l'estiu, van posar en marxa els seus propis dispositius. Però que ens quedi clar que estem atenent a molta gent, però molta menys, com deia abans, de la que inicialment pensava. Anem a veure, a conèixer una mica el perfil d'aquests usuaris del telesuport psicològic. Fixeu-vos, 86% són dones. Suposo que no se us escapa que la majoria de les professions de l'àmbit de la salut, la majoria de les professions d'ajuda, la majoria de professions que donen atenció personal estan ocupades, valgui l'expressió, per dones. A tall d'exemple, el 80% d'estudiants de medicina són dones. El futur de la medicina és de les dones. Ja ho era el de la infermeria. Ja ho era el de la psicologia. Més clarament, el de la medicina. Però és que, a més, convé tenir present dos elements també molt importants. Que les dones, quan tenen patiment emocional, demanen ajuda abans que els homes. I tercer, tenen menys dificultat en demanar ajuda i expressar per què demanen ajuda que no pas els homes. Per tant, això explicaria, per tant, d'alguna manera aquest 86% d'usuaris del TAP en aquests moments. La mitjana d'edat d'aquests 43,2 i el 84% són de Catalunya. I això, com podeu veure, és un gran desequilibri que fa que haguem de reconèixer que no estem cobrint la idea, el repte que ens van plantejar la Fundació La Caixa de poder arribar als professionals de la resta de l'Estat. Nosaltres ens dediquem a proveir el servei del telesuport, no som els que liderem tot el pla de comunicació del TAP, això ho fa la Caixa, això ho fa el Ministeri, això ho fa els tres consejos generales, el de metges, el de psicologia, el d'infermeria, i jo crec que aquest és un punt on clarament hem de millorar. Les edats ja veieu com es situen en la gràfica del mig. Són edats que coincideixen molt amb l'etapa activa o més activa dels professionals de la salut. Perfil dels usuaris, estem parlant bàsicament, i això és molt coincident amb l'estudi que avui presentava, com dèiem abans, a l'Hospital del Mar, 43% són infermeres i auxiliars d'infermeria, mentre que són un 38% de metges. 47% treballen en hospitals, 23% a l'atenció primària i 10% a residències i establiments sociosanitaris. Avui, precisament, del diari Ara, em preguntaven en una entrevista que em feien aquesta primera hora de la tarda per què hi ha més afectació al personal d'infermeria i auxiliars d'infermeria. Tenim una explicació, segurament no l'única, però que auxiliars d'infermeria i infermeria estableixen una relació de major vincle, i més intens que a vegades els metges. És a dir, hi ha una convivència, hi ha una interacció, hi ha una fricció relacional molt més clara entre aquests dos perfils professionals que possiblement d'altres, i per tant, en el moment que hi ha aquest vincle, hi ha a vegades una major implicació en aquesta relació que les fa patir especialment. Hi ha altres factors. Per exemple, en el cas dels auxiliars d'infermeria, sabem que hi ha un percentatge molt alt de noies auxiliars joves que són d'origen estranger, i aquí el factor del desarrelament, que és un factor que també és molt preocupant, i el factor de la por a perdre el treball, perquè moltes d'aquestes professionals estan en situacions precàries a nivell contractual.
Tipologia de la demanda expressada. En el gràfic que hi ha a l'esquerra de la pantalla, reflectim o recollim, diguéssim, amb aquestes cinc categories, la tipologia de demanda. Com podeu veure, un 76% patiment emocional, tenim aquest 11% de gestió en l'àmbit laboral, després en faré algun esment sobre això, però aquí el que us vull assenyalar és que amb el moviment de demanda expressada, en aquests moments hem decidit preparar aquesta nova classificació amb 11 punts, amb 11 diferenciacions, que s'ajusta molt més a el que ens expressen els usuaris del telesuport psicològic en aquests moments. Estem buscant la manera de fer la combinació d'ambdues i tenir informació molt més rellevant sobre la tipologia de demanda expressada. Fem una enquesta de satisfacció als usuaris, dels usuaris amb els seus terapeutes. Sobre 5 tenim notes bastant bones. La d'amabilitat és un 4,9, experiència un 4,8, coneixements un 4,8, una utilitat d'un 4,6. Aquí hem expressat, no m'hi entretindré, alguns comentaris qualitatius positius sobre les tasques dels terapeutes. Aquesta és una gràfica que ens demostra que des que vam posar en marxa el mes de març el telesuport psicològic fins avui, cada cop ens acostem més a les 4 sessions per usuari i menys a les 3 que inicialment vam establir d'acord amb la Fundació La Caixa. És a dir, hi ha una tendència a necessitar cada vegada més temps d'atenció psicològica. Més enllà d'aquella atenció complexa que s'ha de, a vegades, derivar a l'atenció psiquiàtrica, com us he explicat abans. Res, això és una referència al ressò que va tenir tot aquest tema en els mitjans de comunicació, especialment abans de l'estiu. I què és el que en aquests moments ens preocupa a nosaltres especialment? És garantir la continuïtat assistencial a través del telesuport psicològic, també a través del servei de suport emocional als professionals de la salut, que ja el portàvem en marxa de manera presencial des del 2017, i en aquest hi faig un parèntesis, gràcies també a la col·laboració del Guillem Feixas pel que fa a l'aplicació de l'instrument d'eficàcia terapèutica, el CORE, és una cosa que nosaltres hem pogut seguir desenvolupant al llarg d'aquests anys, i també garantir, com deia, l'atenció psiquiàtrica. I ara aquí us vull fer esment d'una altra de les grans sorpreses que ens hem endut a partir del telesuport psicològic. I és que mentre esperàvem més demanda, la demanda que tenim és la que us he explicat, sí que apareixia una demanda en paral·lel, que era la demanda d'intervencions col·lectives. És a dir, com ara us ensenyaré, en aquest gràfic, des de pràcticament el primer moment hi havia organitzacions, establiments sanitaris vinculats a l'àmbit, com és lògic, de la salut, hospitals, àrees bàsiques de salut, regions sanitàries, col·legis professionals, diguéssim, inclús algunes empreses vinculades al sector salut, facultats de medicina, la UIC, per exemple, que ens demanaven poder fer un abordatge col·lectiu, de grup, d'equip, perquè notaven que els equips estaven patint de manera col·lectiva. És a dir, penseu que aquesta pandèmia, i això també ha sortit reflectit en molts mitjans de comunicació, ha fet que molts equips es fracturessin. M'explico. Jo recordo sempre al principi un cas d'una metgessa d'una àrea bàsica de salut que m'explicava que en plena tensió per tota la pandèmia, estem parlant dels primers 3 mesos, ella va, com cada dia, al seu ambulatori a posar-se la bata i el seu cap li diu: mira, agafa la bata, però no, a partir d'avui no treballaràs aquí, te n'has d'anar a valorar avis i àvies a la residència de gent gran del carrer tal que ens toca per zona.
sense previ avís, sense cap preparació prèvia. Aquesta persona, aquesta metgessa, deixava el seu equip habitual de relació, la seva feina habitual, per anar a fer una altra feina, evidentment com a metgessa, amb un altre equip, a més amb un context de fortíssima pressió, de fortíssima tensió. És a dir, sí que és veritat, i ho veurem després en dades de l'estudi que vam fer sobre l'impacte en els professionals, que sort n'hem tingut de que els equips interdisciplinars sanitaris i de l'àmbit de la salut, quan han funcionat, han estat molt protectors, però quan aquests equips no han funcionat, han estat molt destructors. D'aquí moltes de les demandes que ens han anat arribant. Per tant, dir-vos que si bé hem atès gairebé a 1.000 professionals de l'àmbit de la salut de manera individual, hem atès pràcticament, com veieu aquí a la dreta, hem arribat a més de 900 professionals a través d'intervencions col·lectives. O sigui, per tant, tenim un nombre aproximadament de 2.000 professionals que estan vinculats en aquests moments a la Fundació Galatea a partir de la crisi sanitària per la pandèmia. Com també ens assenyalava i ens explicava molt bé la Josepa, i més tenint en compte aquestes dificultats que tenien molts professionals per ser atesos o per demanar ajuda de manera individual, vam decidir obrir un espai que era l'Àgora Galatea, que és un espai virtual, interdisciplinar, de participació voluntari, és un espai obert, no té una consigna terapèutica convencional. El que volem és que sigui un espai d'intercanvi, de contacte, de poder compartir. Com diem aquí, té una orientació reparadora, salutogènica i potenciadora. Els professionals de la Galatea, els experts, l'únic que fan és dinamitzar i posar en contacte. I sí que és veritat que a través d'aquests espais acaben sorgint demandes d'atenció. És a dir, per tant, acaba també sent un espai per fer detecció precoç de problemes de salut mental en els professionals de la salut. Bé, un comentari. Com us abans us he reconegut, la Fundació Galatea portava un ritme relativament lent pel que fa a tota la transformació digital. Això s'ha accelerat. Nosaltres en aquests moments tenim presència, no la teníem, però ara tenim presència a les xarxes socials. Estem permanentment actualitzant la web i estem preparant una app, una aplicació específica de salut i benestar, que es diu, se dirà App Galatea, pels professionals de la salut, per fer seguiment d'usuaris dels serveis assistencials de la Fundació i de la Clínica Galatea, perquè ens serveixi també com a eina d'autoavaluació, perquè es puguin fer un auto-checking als professionals de com estan i si en aquell moment que detecten que no es troben bé, automàticament volen programar una primera visita amb el TAP o bé en els serveis de la clínica, i que sigui també una eina, diguéssim, per difondre, per sensibilitzar i per inclús formar els professionals de la salut. Aquesta, la part de baix, de la meitat de la pantalla cap a baix, vol donar compte una mica dels temes de formació de la Fundació Galatea. En aquests moments hem reconvertit tot el que era formació presencial en online. Algunes de les propostes són sincròniques, és a dir, en directe. Aquí teniu algun dels títols. Podeu consultar-ho a la web de la Fundació Galatea, i alguns de cursos autoformatius són asíncrons, és a dir, els tenim penjats i anem fent, diguéssim, rondes de formació. Bé, fins aquí la primera part per fer-vos un resum del que està suposant el telesuport psicològic, el teleapoyo psicológico, que és com es diu per la resta d'Espanya, el TAP, pels professionals de la salut. En aquests moments, des de la setmana passada, sabem que tenim una pròrroga del suport financer de la Fundació La Caixa fins l'estiu per continuar donant aquest servei. Sí que donem garanties de que els professionals de la salut d'aquí de Catalunya, sigui amb el suport de la Caixa o sense, continuarem donant aquest suport gràcies a les aportacions que fan els patrons de la Fundació, els diferents col·legis professionals. En aquests moments estem treballant molt, molt a fons amb el CatSalut per intentar millorar molt el que és l'accés al telesuport psicològic pels professionals del sistema català de salut.
I ara el que faria és fer-vos molt ràpidament, no sé com vaig de temps, fer-vos molt ràpidament un resum de l'estudi sobre l'impacte de la Covid en la salut, estils de vida i condicions de treball dels metges d'Espanya i també alguna dada sobre les altres professions. Això és un resum dels titulars que quan el doctor Jaume Pedrós, el president del Col·legi de Metges de Catalunya i el president del Consell de Col·legis de Metges, va fer l'exposició, un dels titulars més destacats. Bé, dades sociodemogràfiques, una mica la fitxa de l'estudi. Hi havia una N gairebé de 40.000 metges, metges entrevistats, gairebé 1.700. Anem a dades, em referiré bàsicament als titulars que veureu vosaltres més destacats. Evidentment que hi ha un impacte en la salut, sobretot entre les dones i els més joves, en els professionals de l'atenció primària i amb els professionals interins. Fixeu-vos que aquest estudi que nosaltres vam fer abans de l'estiu i que comparem a la primera etapa del confinament, la segona etapa de la pandèmia i la tercera després de l'estiu, fixeu-vos que això és coincident amb els resultats que avui ens expressaven els companys de l'Hospital del Mar. Dones joves interines, por a pèrdua del treball, i en aquest cas a nosaltres ens sortia una gran afectació ja als professionals de l'atenció primària. En passar l'enquesta el juliol-agost, es nota una millora en la fatiga, dolor, estrès, sensació de no poder més, es nota una millora després de l'estiu, però no es recuperen els nivells de benestar d'abans de la pandèmia, lògicament. Aquesta és una dada també interessant. Vam passar tres dimensions sobre burnout, abans i després de la crisi del Covid, sense que puguem dir, lògicament, que s'ha acabat, esgotament personal, esgotament professional, esgotament relacional. Aquest de l'esgotament relacional ens interessa moltíssim. Després us donaré algun element per entendre-ho una miqueta millor. Sobre el son i consum de tranquil·litzants, hi ha menys hores de son i major consum de tranquil·litzants. Fixeu-vos que estem parlant de professionals de la salut, no estem parlant, diguéssim, de població general. Un dels trets més transversals en l'impacte emocional de tota la població, sigui població general o professionals de la salut, és l'insomni o l'alteració del somni o el dormir menys hores. No sé si alguns dels que m'esteu escoltant us sentiu identificats, però és un dels impactes més importants en la població, en tota la població, l'afectació al son. Quan abans deia el consum de tranquil·litzants, fixeu-vos que aviam, quan diem consum de tranquil·litzants, no se'ns ha d'escapar la idea de que els tranquil·litzants són psicofàrmacs amb possibilitats de generar dependència si no hi ha un ús adequat d'aquests productes. Precisament, això ara no està en els resultats, un dels col·lectius que està fent un major ús de tranquil·litzants, d'ansiolítics i de productes psicofarmacològics són precisament els farmacèutics. Com s'explica això? Entre altres factors, s'explica per l'accés directe i fàcil als mateixos productes. Això ja ho sabíem abans de la pandèmia i sabíem que psiquiatres i anestesistes i farmacèutics, que són tres perfils que tenen un accés molt directe a la psicofarmacologia, són els que tenen més risc de patir, a part d'algun trastorn mental, problemes de tipus addictiu. Seguim. Serveis de salut mental. El 8% ha acudit a serveis de salut mental, el 9,8% considera fer-ho, sobretot els menors de 45 anys i si són dones. I aquí una dada que ens fa sentir molt, molt orgullosos, que és que quan se'ls demanava en l'enquesta a on demanarien, quins serien els serveis que utilitzarien per atendre la seva salut mental,
En primer lloc, hi havia els programes assistencials de la Fundació Galatea, tot i que nosaltres, quan els hi presentàvem, estaven en l'última posició. Els programes de la Fundació Galatea eren els més reconeguts, els serveis de suport del seu propi centre, en segon lloc, els centres d'atenció primària, els professionals privats, i fixeu-vos, el 7,8, els serveis de salut laboral, que aquest és un tema que ens preocupa moltíssim, que quedi tan lluny del focus dels propis professionals. Baixa per Covid gairebé un 19%, sobretot a l'atenció primària, 28,7%. El 42,8% se sent menys preparat davant d'una segona onada i el 24% ha pensat en deixar la professió. És una dada molt impactant, tot i que el 22,2% no ho farà. Però el 24% li ha passat pel cap. Fixeu-vos, aquest percentatge que va entre el 22,2 i el 24%, aquest 2-3% que deixés la professió, en termes absoluts, és a dir, en xifres absolutes, són centenars de metges i metgesses. Si ho fessin, amb la mancança que hi ha de metges i metgesses al nostre país, això seria un problema molt i molt gruixut. Molt i molt gruixut. I tornem a la dada inicial, aquesta. 42,8 se sent menys preparat d'una segona onada. Ja estem parlant de la tercera onada. Des d'un punt de vista emocional, nosaltres a Galatea parlem ja de la quarta onada. Després també us faré alguna referència amb això. És a dir, els professionals van acumulant cansament, van acumulant tensió, i aquella resiliència que dèiem que semblava que tenien i que tenien molts més dels professionals que ens imaginàvem, comença a donar senyals d'especial fatiga. L'equip protector. Us he dit abans que quan un professional de la salut treballa en el si d'un equip respectuós, d'un equip preparat, d'un equip que es protegeix ell mateix, tenen molta més capacitat de preservar la salut mental individual. És a dir, hi ha una relació molt directa entre poc patiment emocional individual i equip protector. Això és un tema que ens porta precisament a la Galatea a seguir potenciant no solament el que són les intervencions individuals en els professionals de la salut, sinó també les intervencions col·lectives en els equips interdisciplinars. Si puc canviar, aquí. Malgrat tot, aquí us he fet un petit llistat, uns petits percentatges de dades positives. Fixeu-vos, sent que té un paper útil el professional en un 66%, se sent capaç de prendre decisions en un 84%, se sent capaç de gaudir de l'activitat diària un 66%, se sent capaç d'afrontar problemes un 75%. Se sent que la seva feina el frustra un 20%, són percentatges menors els tres primers, no? Sent frustració amb els pacients un 15%. És a dir, això ens dona, d'alguna manera, arguments per pensar que encara aquests professionals aguanten per aquests percentatges del final de la pantalla, desactiven la part negativa del llistat de la primera part de la pantalla. Bé, entro a la tercera fase de la meva presentació. Crec que he d'anar una mica malament de temps. Intentaré accelerar una miqueta més. Aquesta és, per mi, una ràpida ullada a la situació actual. I aquí em permeto fer algunes reflexions que per mi són d'especial transcendència. Prepandèmia. Abans de la pandèmia veníem de la societat del control, de la societat de la seguretat i la certesa, que fins i tot han pogut generar actituds col·lectives i també a vegades individuals una certa supèrbia en la gestió de les nostres vides. Anàvem massa de sobrats, per dir-ho d'una manera molt col·loquial. Parlo en termes generals. Apareix la pandèmia, que és un entorn dominat per la incertesa, la inseguretat, l'amenaça de mort, els dubtes, el confinament, la por. Com veurem més endavant, la por és la emoció bàsica que caracteritza una epidèmia, una pandèmia.
I on som avui? Doncs avui, fixeu-vos, 10 mesos després, encara immersos en una evolució de la pandèmia amb dosis importants d'incertesa i amb noves variables. Noves variables que ens interessa tenir identificades per veure com tindran incidència en els en la salut emocional, en la salut mental dels professionals de la salut. Per exemple, el tema de les vacunes. Sembla que hi ha controvèrsia. Penseu que els professionals de la salut seran proveïdors de vacunes i receptors de vacunes. És a dir, són un dels col·lectius prioritaris de vacunar-se, eh? I també són aquells qui vacunaran a la població general. Hem de veure com impacta la gestió d'aquesta doble funció en els professionals de la salut, en cada un d'ells, i també les soques, que és un concepte que també va agafar un protagonisme i que va incrementant la por i la incertesa. Entro en el tema de les emocions. Ja he dit que durant la pandèmia l'emoció predominant és la por, amb una intensitat que varia des de la lleu preocupació fins al pànic. Però també es poden presentar ràbia i dolor. De fet, nosaltres a Galatea diem que la por va ser l'emoció predominant a la primera fase, la ràbia va ser l'emoció predominant a la segona fase, i ara estem amb la depressió, que és l'emoció, la tristesa, la desesperança, que domina aquesta fase en la que estem. Hi ha una diferència entre la por i la ràbia i el dolor i la depressió, que és que la por i la ràbia, tard o d'hora, fan que la persona s'activi i afronti. En el cas de la depressió, la tristesa, la desesperança, l'immobilitza. I d'aquí que nosaltres estem revisant i treballant a fons el protocol d'intervenció del telesuport psicològic perquè sigui prioritari que els psicòlegs, psicoterapeutes, col·laboradors de la Galatea intentin activar el més aviat possible el pas a l'acció d'aquests professionals als que estan atenent. Aquest és un tema molt important. No oblidem, a més, que hi ha una relació directa entre les emocions i el sistema immunològic de les persones. Aquestes emocions a les que estem fent referència poden afeblir el sistema immunològic. D'aquí que és molt important i és un dels reptes, no solament pels professionals de la salut, per la població general, el repte de la gestió emocional. He dit ja abans algunes d'aquestes emocions dels sanitaris, la por per la seva salut, o dels seus companys, o dels seus familiars, per estar exposat al contagi, el dolor pel contacte diari amb el patiment, la malaltia i la mort, la sensació d'impotència, recordeu tot aquell panorama amb la manca d'EPIs, la decepció en donar-se compte, i això és una cosa que està impactant molt a la població general, com, diguéssim, el mite, la idealització que teníem del món de la medicina, del món de la ciència, ha quedat una miqueta qüestionat. És a dir, semblava que això no ens podia passar mai i ens està passant, i sembla que els científics, els experts, no són capaços, com faria falta ara, trobar el desllorigador de tot el que ens està passant, l'angoixa, la frustració, com hem dit abans, la ràbia, però també, afortunadament, el plaer i la satisfacció de poder curar, de poder atendre, que aquest és un dels aspectes que ha guiat sempre la vida del professional de la salut. Sobrecàrregues emocionals. Per tant, si les emocions desborden la capacitat d'una persona, d'un individu, de gestionar-les, poden conduir a un trastorn psicològic, com ara un trastorn d'ansietat, depressió reactiva o trastorn d'estrès posttraumàtic. Però d'aquesta onada, per tant, alguns sortiran més forts, com dèiem abans, resistents i resilients, però alguns traumatitzats psicològicament. És a dir, haurem de veure com evoluciona la simptomatologia de tots aquests professionals, dels més afectats, per veure quina és la millor atenció que els hi podem donar. Un punt que convé recordar. La majoria de professionals de l'àmbit de la salut no estan preparats, no estan formats, no tenen una formació
per gestionar les emocions. Com he dit al principi, són professionals que s'han format, s'han educat, s'han preparat per ajudar els altres. Això posa en evidència, des del nostre modest punt de vista, un dèficit en la formació dels professionals de la salut. Ja abans de la pandèmia portàvem una línia de treball amb els diferents degans de les facultats de Medicina de Catalunya per posar sobre la taula ja no solament en quina situació mental arriben els professionals joves, especialment els residents, sinó les dades que comencen a haver-hi sobre els estudiants, en aquest cas de Medicina, que dintre de les facultats de Medicina són les més estudiades. És a dir, en aquests moments, ho comentàvem en una reunió que teníem la setmana passada amb el doctor Ramon Pujol, el degà de la Facultat de Medicina de Vic, les dades fan pensar moltíssim en quina situació estan ja els estudiants de Medicina, ja no els metges joves, ja no els residents. No ens en oblidem d'una qüestió molt i molt important. Avui, qui vol ser metge o metgessa, normalment metgessa, com hem dit abans, haurà de ser una persona acadèmicament molt potent, que li dedicarà molt de treball a la seva formació. En molts casos, fins i tot la seva família el posaran en una mena de vitrina per protegir-lo de tot el que pugui molestar-lo perquè pugui estudiar, perquè tregui una bona nota de tall, perquè pugui entrar en una facultat de medicina pública, que tenen aquestes notes de tall tan altes, perquè després pugui preparar-se al MIR i pugui fer l'especialitat que vulgui. Per tant, la foto que tenim avui del metge és una dona metgessa amb una capacitat de treball molt gran, amb un nivell de responsabilitat molt gran, amb una acadèmicament molt ben preparat, però emocionalment moltes vegades discapacitada. Perquè no han tingut l'experiència ni la formació per gestionar les seves emocions. Aquest és un tema molt i molt important i d'alta transcendència que convé ja, mentre tractem els professionals de la salut, veure com també abordem el tema dels futurs professionals. Ràpidament vull compartir amb vosaltres alguns elements per incorporar el que nosaltres anomenem equip de protecció emocional, no l'EPI, sinó l'EPI. Primer de tot, diré algunes obvietats, però no per obvietats són poc importants, són molt importants. Hem de ser molt conscients d'on som, de l'excepcionalitat de la situació i que cal prudència. Això té a veure amb el que jo anomeno l'autocontrol. Segon, acceptar la situació ens dona la possibilitat de transformar-la. Ens prepara per ser flexibles i adaptatius. Resistir-nos, instal·lar-nos en la queixa, molt probablement ens bloquejarà. I el tercer element, que és, té a veure directament amb el títol d'aquesta presentació, que em cuido per cuidar. Em cuido per cuidar, i aquí faig 8 propostes molt modestes, molt concretes, i que són extensibles també a persones que no siguin professionals de la salut. Primer de tot, creo inèrcies relacionals positives. Si tracto bé els altres, tinc més possibilitats de ser ben tractat. Això que sembla una cosa molt simple és bàsica en aquests moments. Nosaltres, des del telesuport psicològic, des de l'atenció psicològica que donem a la Clínica Galatea, en la relació que tenim amb els companys, ara fonamentalment online, constatem un nivell de crispació molt alt. O som conscients, fem l'autoregulació i el gestionem de manera adequada, tractant bé els altres perquè els altres ens tractin bé nosaltres, o la tensió o la crispació augmentarà. Segon, prenc la decisió d'estar bé i, per tant, faré per tal que els altres també ho estiguin. Tercer, sóc capaç de fer compatible la socialització, el compartir del que m'està passant, del meu patiment, amb també amb una part que no hi estem acostumats, que és la part introspectiva. És a dir, penso que ho estic passant malament, penso que ho estic patint, comparteixo en part amb els altres, però hi ha una part que té a veure amb mi mateix, que té a veure amb que jo m'haig de solucionar el meu problema. Estem massa acostumats que quan tenim
un problema, busquem ràpidament a fora algú que ens el pugui solucionar. Estem d'acord en fer-ho així, però hi ha una part que l'hem de fer nosaltres amb nosaltres. Quart punt. Vaig creant espais de descompressió emocional. Com diuen els informàtics, sortir per tornar a entrar. És a dir, aquests professionals que estan a la trinxera, que estan en primera línia, encara que siguin pocs minuts, han de trobar espais de desconnexió. No de desconnexió compulsiva. Vull dir amb això que una de les coses que hem anat veient amb els pacients, amb els professionals que hem anat atenent, que és que quan acabaven el seu torn, se n'anaven directament a casa seva o a l'hotel o on fos, això en la primera fase, a desconnectar-se ràpidament de la feina. Com ho feien moltes vegades? No en tots els casos, però ho feien o amb l'alcohol, o amb psicofàrmacs, o amb joc, amb xarxa, o amb pornografia. Per tant, aquests són aspectes que ens hem de vigilar molt com som capaços a sortir per tornar a entrar, fer-ho d'una manera sana i productiva. Cinquè, intento aprendre a funcionar amb la lògica de present més amb la lògica de futur. Això és especialment important en situacions com l'actual de tanta incertesa. Si pensem en clau de futur, normalment amb tanta incertesa, aleshores pensem aquest futur amb clau amenaçant i això, evidentment, augmenta el nostre patiment. Sisè, evitar la hiperresponsabilització i la culpa. Qui fa el que pot no està obligat a més. Això és especialment important pels professionals de la salut, perquè són gent amb un tarannà d'alta responsabilitat, d'alta exigència. Setè, evito el diàleg tòxic amb mi mateix i amb els altres que retroalimenta la queixa, el desencís, la frustració. Vuit, incorporo aquests elements també en la gestió de la meva vida privada. Els que tingueu ocasió, entreu a la caixa de recursos. Aquí hem posat un seguit de recomanacions i propostes d'actuació, articles, vídeos, que poden ajudar a la reflexió i, diguéssim, a la incorporació d'elements per a una gestió emocional més sana. Acabo, com he començat la presentació, amb la mateixa idea. Quan parlem de professionals de la salut, cuidar-se no és una opció, no és algo que jo pugui decidir fer-ho o no fer-ho. No és com cordar-me la bata blanca o no cordar-me-la. No pot ser una opció. Cuidar-se és un imperatiu ètic i deontològic. La salut dels altres depèn de la meva salut. I aquesta és una relació directa que no podem descuidar. I això és algo amb el que hem de fer comunitat tots els professionals de l'àmbit de la salut. Fins aquí. Perdoneu perquè crec que m'he allargat una mica. Moltes gràcies per la vostra atenció i a la vostra disposició per si teniu alguna pregunta o qüestió a plantejar. Moltíssimes gràcies, Toni. Queda oberta en aquest moment, diguem, el torn de paraules. I, bueno, jo com a antropòloga que sóc, voldria començar i així a la gent li dona temps. Jo el que veig és que, per la meva experiència personal, perquè tinc un familiar proper que és metgessa, jove, jo crec que el que està passant és que hi ha un model o un estereotip, no en negatiu, de metge que s'ha trencat ja fa temps, que no és conegut aquest trencament, però que la Covid ha donat lloc a aquell trencament. I jo donaria quatre elements que tu has parlat, diguem, allò de la dedicació, heroïcitat, el miratge positivista de les emocions, és a dir, la distància, sobretot de metges barons, clar. I jo afegiria un altre element, que és un altre problema, i que ahir sí que té que veure no tant amb la psicologia, sinó que és un desconeixement o un desarrelament cada vegada més gran de l'entorn en el qual es mouen. No? I per tant, i això dona problemes. No? Llavors, crec que el Covid el que ha fet, no sé si és cert, el fer trontollar aquest model o aquest estereotip que els propis metges tenien i metgesses tenien i professionals de la salut de si mateixos. No?
Des d'una altra perspectiva, potser. Jo crec que ja abans de la pandèmia estava canviant, diguéssim, el que era la foto, no?, o el retrat del metge, sobretot hi ha la característica de la feminització de la professió mèdica, que això ja ho hem assenyalat abans, però també és veritat que amb el tema de la Covid fins i tot les especialitats mèdiques queden qüestionades. És a dir, avui s'aprecia, es valora molt més la polivalència d'un metge per fer moltes coses que el fet de ser un superespecialista. És a dir, en aquests moments, davant de la situació de la pandèmia, quan els han canviat de servei, els han canviat d'equip, els han portat d'aquí en allà, clar, fins ara valoràvem molt, no?, aquell cirurgià traumatòleg expert en el canell. Però en una situació com l'actual, segurament es dona més valor a aquell que té coneixements, experiència per afrontar altres tipus de patologies, altres tipus de situacions. Jo crec, i això no ho dic jo, no? Jo crec que molts altres companys i gent molt més experta, jo crec que aquesta pandèmia ens posa davant molts aprenentatges, moltes lliçons, i el que hem de ser capaços és de ser receptius, de saber-ho veure, per poder fer replantejaments a moltes de les coses que fins ara funcionaven i que ara no funcionen o no funcionen tan bé. Bé, hi ha tres paraules de moment. Francesca, segura, tens la paraula. Bé, okay. Moltes gràcies. En primer lloc, volia felicitar i agrair la conferència que ha fet, que s'ha fet avui, perquè m'ha interessat molt el contingut i per raons també personals valoro moltíssim totes les aportacions que s'han fet. Jo podria parlar molta estona de moltes coses que m'han suggerit, però sí que volia fer alguna pregunta que ja dic que és més per qüestions quasi personals que d'altres tipus. S'ha parlat dels MIR, en algun moment ha parlat dels metges residents, i jo voldria saber si efectivament s'ha observat que els metges residents han patit més o han patit o almenys han treballat o han demanat ajuda en major freqüència que els persones més majors, perquè la gent no és conscient, però en la primera onada les que han tret les castanyes del foc de la Covid han estat els residents. La veritat és que feia fredat veure els equips i gent que estaven per baix dels 35 anys i que la veritat és que te prenia el cor de veure gent tan jove que estava afrontant situacions extremadament dures. Uh-huh. Aleshores, volia saber precisament si això tenia alguna cosa. També, en relació al comentari que ha fet sobre la formació que reben els metges, la veritat és que no tenen cap tipus de suport d'aquest tipus. Les carreres de medicina s'orienten a la competitivitat entre ells, la memorística i coses que a mi personalment m'assombren, perquè formen persones molt responsables, molt patidores, però que en cap moment els donen cap tipus de formació per a poder afrontar situacions, no com aquesta, sinó molt més suaus que aquesta. Aleshores, jo crec que sí que haurien de fer una reflexió i em sembla molt correcte que estiguin assessorant a alguns de gans sobre aquestes qüestions, perquè és una necessitat autèntica. I també volia preguntar respecte als temes que angoixen els metges, si han fet, bueno, alguna cosa ja s'ha dit, però volia saber si els angoixa més la preocupació per la mort, és a dir, el fet de que alguns professionals s'estiguen morint cada dia pacients, un dia i un altre dia i un altre dia, els dilemes ètics que de vegades es plantegen de a qui salvar i a qui condemnar entre cometes, o, per exemple, el contagi. Perquè això suposo que són tres temes que els angoixen molt. Uh-huh. També volia comentar una qüestió que ha dit que la majoria dels sanitaris que han consultat són enfermers o ajudats d'infermeria. Bé, jo crec que efectivament aquesta gent ha patit moltíssim en esta pandèmia. Ha patit moltíssim perquè són els que han estat més exposats al contagi de manera directa i, a més, han estat molt maltractats perquè tant ells com els MIR han cobrat poquíssim.
alguns 2.000 s'ha donat la situació que han cobrat menys que quan estan treballant en circumstàncies normals i han hagut de demanar ajuda a la família. I això ha sigut també per a aquesta gent, que les hores extra no els han cobrat i, en fi, una situació absolutament caòtica per a ells. I, per últim, volia preguntar-li si estan observant o pensen continuar l'estudi si la pressió s'està treballant des dels hospitals fins al CAP. Vull dir que si estan, quan ha presentat les dades al principi, parlava de que el 47% dels sanitaris procedien dels hospitals i en aquests moments la pressió s'està treballant als CAPs, perquè tant per l'assistència d'atenció primària com per les vacunacions s'està treballant al CAP, si estan observant que hi ha un transvasament o almenys una afluència major de sanitaris dels CAPs. Okay. Res més. Podria seguir, però no. Gràcies, Francesc. Intentaré respondre ràpidament. Donar respostes, no les respostes, però donar algunes respostes. Des del 2009, la Fundació Galatea, i gràcies al suport permanent del Mirall, estem fent formació a tutors de metges residents i de residents. Ja abans de la pandèmia, l'estàvem preparant també per fer-la online, la fèiem presencial i també ara ja la fem online. Per tant, la nostra preocupació pels professionals, en aquest cas metges joves, metgesses joves, que són la majoria, ja ve de lluny. Però és que, a més, sense que estiguem parlant d'unes dades estadísticament significatives, sí que a la clínica Galatea, dintre del PAIM, anàvem observant un increment cada cop creixent més gran de metges, metgesses residents amb trastorns de conducta i amb trastorns mentals i amb trastorns addictius, amb patologia dual. I també cada cop en teníem més a la unitat d'hospitalització. És a dir, eren indicadors que ens feien pensar molt i que, a més, fixeu-vos, treballem des del 2019 amb aquesta formació de tutors i metges residents, continua pujant la necessitat d'atendre metges residents, però és que el que està clar és que el tema ve de lluny i mentre en aquests moments no hi hagi una revalorització del que significa ser metge, no anirem pas bé. Què vull dir amb això? Com tu molt bé, Francesc, has assenyalat, avui dia el que val en els estudis de medicina és saber-ne molt, estar molt ben preparat des del punt de vista de competència tècnica. És a dir, és veritat que avui hi ha cirurgians cardíacs que tenen 37-38 anys que són boníssims, però que en el moment, sort que són cirurgians cardíacs, perquè si haguéssim de mantenir una relació, una conversa directa amb el pacient, aquí tindrien moltes més dificultats. Aquí al Col·legi de Metges de Barcelona moltes vegades es diu el següent, que el metge òptim no és el que ha tret millors notes. El metge òptim és aquell que no ha tret les millors notes, però resulta que ha sigut algú que ha tingut capacitat, mentre estudiava per fer de metge, de divertir-se, de relacionar-se, d'emparellar-se, de discutir-se, és a dir, de viure aquesta altra part de la vida que és imprescindible per fer bé de metge. I amb això apunto aquell perfil de metge d'abans en el que la paraula curava. Ara sembla que l'únic que cura és la tecnologia, la competència, el coneixement, i que en part és així. Però hi ha aquesta altra part que té a veure amb la relació, que té a veure amb la comunicació, que té a veure amb la parla, que té a veure amb el contacte físic, tan escàs en aquesta pandèmia, que això ens ho hem descuidat. Jo sovint faig una broma, que sé que incomoda a molts metges, i dic, d'aquí 30 anys no faran falta metges. Si continuem així, hi haurà una mena com de túnel de salut que quan un no es trobi bé, passarà pel túnel de salut, no hi haurà cap metge, al final del túnel de salut, en el teu propi xip o en el teu propi telèfon o en el teu propi rellotge, et sortirà el diagnòstic i la prescripció del que has de prendre i les proves que ja se t'hauran fet i el resultat de les proves.
no hauràs vist cap metge. Llevat de que siguem capaços de donar-li importància i transcendència a la part relacional del metge. Aquesta part que cura, que és més invisible, que té menys prestigi, que és la parla, que és el contacte, que és la connexió emocional, que és l'empatia, i per la qual a les facultats, avui per avui, malauradament, no se'ls prepara. Per tant, aquí hi ha un repte molt i molt important. Estic d'acord, per tant, en que avui la formació és una formació que acompanya a la competitivitat, no tant a la competència d'aquest altre punt de vista que jo us deia abans. Francesca, parlaves de tres temes, la mort de pacients, els dilemes ètics i la por al contagi dels professionals. Les tres coses són les que contribueixen a la por, a l'atenció i al seu patiment emocional. Les tres. Depèn de la posició que ocupi algun d'aquests professionals. Aquests que han estat molt a molt a la trinxera, molt a les UTIs, molt acompanyant a la mort, molt sent els últims ulls que veia la persona abans de morir, home, aquests estem generalitzant, no? Però aquests han patit i pateixen molt. El tema dels dilemes ètics, aquí sí que us aporto una qüestió important. Amb la mesura que el dilema ètic que pugui tenir un professional el tingui formant part d'un equip protector, aquest dilema ètic el resoldrà amb més facilitat que si està sol, se sent sol, no se sent acompanyat per l'equip, que aleshores tindrà moltes més dificultats i segurament el bloqueig serà el que l'atraparà. La por al contagi encara hi és, molt accentuada al principi, era la triple por que dèiem nosaltres. Por, diguéssim, a no tenir els mitjans necessaris. Fixeu-vos, la primera no és la por a contagiar-me jo. La primera por de la majoria de professionals era no disposar dels mitjans per atendre bé els seus pacients. La segona por era por a contagiar-se, deixar l'equip a l'estacada. I la tercera por era por a que ell es contagiés i pogués contagiar els familiars. D'aquí que molts professionals es van autoconfinar, es van autoaïllar fora del nucli familiar. El tema de la pressió des dels hospitals, que certament era així, en la primera fase de la pandèmia i en l'etapa del confinament, es va concentrar tot en els hospitals. Ara, en aquests moments, s'ha concentrat tot en les àrees bàsiques de salut, a l'atenció primària. Però ara, fixeu-vos, si mireu les notícies, es comença a concentrar novament en els hospitals. Hi ha una connexió entre la primària i l'hospitalària inevitable. És un tema de gots comunicants, són fluxes. Quan augmenta la pressió hospitalària, tot va a l'hospital. Quan baixa la pressió hospitalària, el seguiment es fa a la primària i llavors la pressió va a la primària. Jo crec que no és tan interessant distingir a on hi ha pressió. Tenim un sistema tensionat, pressionat, i que a vegades, malauradament, després de 10 mesos, encara no és capaç de reaccionar quan faria falta que reaccionés. Tindria ara la paraula. Tenim 5 paraules demanades. Jo vos pregaria, perquè a tot el món ens dona temps, a lo millor que n'hi hagi algun altre més que pregunte, donen la paraula està Xavier. Xavier Besalú. Bona tarda, moltes gràcies, doctor Calvo. He trobat molt interessant la bondó de dades que ens ha donat i m'ha interessat molt aquestes recomanacions finals, això de em cuido per cuidar, perquè em sembla que d'alguna manera donava resposta a aquesta falta o demanda de formació. Jo vinc del camp de l'ensenyament i aquesta idea també de cuidar els altres i no cuidar-se d'un mateix em sembla que és molt semblant. I com que ha posat l'accent en les relacions i en aquesta necessitat d'introspecció o de solitud, diguem-ho així, em sembla que és molt oportuna i això valdria tant, em penso, per la formació inicial a les facultats com per la formació permanent, diguem-ho així, o la formació en acció
aquest intercanvi i aquest diàleg entre els professionals en els mateixos equips, i per això trobava també interessant aquesta demanda que feien a la Fundació Galatea de formació col·lectiva, no? Que em sembla que anava una mica en aquesta línia. Per tant, em sembla que la formació, que és important per cuidar-se d'un mateix, és evident que s'ha de treballar des de quan es fa la formació inicial, però segurament no tant a través de cursos, sinó en la manera com els atenen el mateix professorat de la facultat. Diguem-ho així, que ho fa molt malament, en aquest sentit. La segona cosa seria una mica... les dades són globals, malgrat en alguns casos especificat, però em sembla que aquí és important la segmentació de les dades, perquè els metges, diguem-ho així, ocupen el lloc superior de la jerarquia. I ara una mica, ja ho deia vostè mateix, no? que amb la tecnificació és possible que se necessitin menys de metges que no pas ara, perquè els diagnòstics molts els donen ja les màquines, els robots, però en canvi les feines de cura que fan sobretot les infermeres, en aquest cas, o els auxiliars, però no només, eh? També aquí podríem parlar del personal de neteja i d'administració, que també han passat aquestes pors amb molta menys atenció per part de tothom, o, en fi, i els professionals de les residències, que en el primer moment doncs, els hi va caure el bon a sobre perquè es morien. Aleshores, em sembla que aquestes dades potser pivoten molt sobre els metges, lògic, perquè els col·legis hi estan a l'origen de tot plegat i de la Fundació, però aquí segurament que si ho haguéssim segmentat tindríem potser unes sorpreses. I per últim, clar, la perspectiva amb la que vostè parla, que és de la Fundació Galatea i l'atenció personal a gent doncs, que demana aquesta atenció, doncs és una, en fi, és la perspectiva des de la qual parla. Però em sembla que ho insinuava la Francesca Segura quan ha parlat, em sembla que valdria la pena, no és una crítica, sinó per en aquest diàleg que fem, doncs contextualitzar una mica la situació, que la pandèmia ha posat de relleu algunes coses que ja sabíem, però que ara doncs, han mostrat la cara pitjor, que són, d'una banda, les condicions laborals de tots aquests professionals. Els metges van fer vaga, les infermeres se'n van, els MIR també han fet vaga. És a dir, sabem que són professionals mal pagats, que són professionals amb unes condicions de precarització i de reducció importants, i ens hem acabat la pena. Sí que ha esmentat el tema de la intensificació i la pressió que han sofert doncs, tots aquests mesos, però també s'hi hauria de posar aquí aquestes polítiques gerencialistes per part del Servei Català de la Salut, que l'últim que miren és el benestar dels professionals i miren doncs, els resultats i els reduir costos. I també caldria posar-hi aquí les directrius confuses moltes vegades o contradictòries o, en fi, que davant de la incertesa de la pandèmia també poden tenir una certa justificació, però que no són només d'ara, sinó que anteriorment s'hi trobaven. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavier. Intentaré també ràpidament aportar algun element a les teves reflexions. En primer lloc, estem davant del que jo anomeno no solament un repte científic amb el tema de la pandèmia, estem davant no solament d'un repte, perdó, tecnològic, estem davant del que jo anomeno un repte relacional. És a dir, si aquesta pandèmia no ens fa reflexionar sobre com ens estem relacionant, que no ho estem fent bé en termes generals, sobretot a nivell institucional, a nivell interinstitucional, a nivell social, també en l'àmbit privat. Si no en som conscients de què hem de millorar en aquesta faceta relacional, això empitjorarà. Avui vivim en una societat molt polaritzada. O estàs amb mi o estàs contra mi. Som incapaços de conviure amb la discrepància. No tolerem que l'altre
digui algo diferent, perquè si diu algo diferent és que és pitjor del que jo penso. Aquest és un esquema molt simple, però amb el que funcionem. Avui estem davant d'un repte relacional que té a veure amb que jo vull entendre'm amb vosaltres i faré tot el possible per entendre'm amb vosaltres. I d'aquesta manera tindré més possibilitats de que vosaltres vulgueu entendre'm. És així. Per tant, no solament estem davant d'un repte científic, no solament estem davant de reptes tecnològics, estem davant de reptes relacionals. Això no té a veure amb la intel·ligència artificial, té a veure amb la condició humana. Segona qüestió, parlem molt de metges, dades de metges. Xavier, tens raó, entre altres coses, perquè, com també s'ha assenyalat al principi, la Fundació Galatea neix a partir d'aquesta sensibilitat, diguem-ho així, preocupació dels metges, i a partir d'aquí s'ha anat construint tot aquest sistema. Ara bé, en aquests moments nosaltres tenim cada cop més informació de la gent que estem atenent, dels estudis que estem fent, sobre cada una de les professions. Nosaltres, abans de la pandèmia, fèiem de manera recurrent i sistemàtica estudis sobre salut, estils de vida i condicions de treball de cada una de les professions de l'àmbit de la salut, farmacèutics, psicòlegs, treballadors socials, infermeria, etc. Que són algunes professions molt diferents. El cas dels farmacèutics, que tenen, el cas dels farmacèutics, com el cas de molts odontòlegs dentistes, doble barret. Són empresaris i són professionals de la salut. Molts d'aquests, per exemple, en el cas dels dentistes, han patit un doble estrès. En l'època més difícil del confinament van haver de tancar, sense ingressos. Clar que podem dir, no, però aquesta gent guanyen molts diners. Sí, sí, però bueno, tenien treballadors, tenien infraestructures, etc. Situacions molt complicades. El tema de les condicions laborals dels professionals de la salut. Efectivament, et dono tota la raó. I la veritat és que jo moltes vegades em dic a mi mateix, vigila, no entris en aquest tema, perquè no és el meu. Jo sóc un modest professional de la salut, no sóc, diguéssim, un gestor de recursos humans. Però tinc clara una cosa, i la comparteixo amb vosaltres. La salut del professional de la salut ha de ser algo que formi part del propi sistema de salut. El metge, la infermera, el farmacèutic, treballin en l'àmbit públic o l'àmbit privat, mentre es doni servei a la ciutadania, la seva salut ha d'estar contemplada de manera clara i evident i sistemàtica pel propi sistema. No pot ser que siguin quatre fundacions de fora les que se n'encarreguin d'això. Ha de ser un tema molt més treballat. No solament aquí a Catalunya, sinó arreu. Espanya, segons com, encara està pitjor que nosaltres, perquè aquí la Fundació Galatea fa 23 anys que funciona, va néixer aquí. Allà van seguir una miqueta la senda. En aquests moments som referents a Europa. El National Health Service també ens té de referència a nosaltres. Ens anem fent coses conjuntament. Però és evident que mentre el professional no estigui prou reconegut, no estigui ben pagat, no se li doni autonomia de gestió en la seva feina, hi hagin tants càrrecs intermitjos entre la gent de la trinxera i els altres, tot això es fa molt difícil. D'aquí que torno a dir que la pandèmia ens posa davant la necessitat de diversos aprenentatges. I els hem de fer. O els fem per les bones o els farem a la força. Dolors, tens la paraula. Sí. Hola. Disculpa, però abans no havia vist la maneta teua. Bueno, jo intentaré ser breu donada l'hora. Primer dir que m'ha agradat molt la teva exposició, molt aclaridora, i en particular l'èmfasi que s'ha posat en el tema de les emocions, que ha sigut molt interessant aquesta part, i a més que se'n parla molt poc i s'escriu molt poc, o sigui que per mi crec que ha sigut molt innovador. Ara, jo pregunto, és una pregunta que faig, amb el vostre anàlisi, quin paper creieu que ha jugat el component vocacional d'alguns d'aquests col·lectius? És a dir, el de metges i el d'infermeres, crec que és clar, el de metges i infermeres. El del personal de servei jo crec que és diferent.
Ho dic perquè és com el col·lectiu dels mestres, que realment a vegades un no entén com els ha de fer aquella feina, però és que hi ha un component professional molt important. Llavors, això, quin paper ha jugat i potser té relació amb que aquella resposta que heu tingut ha sigut més minsa de la que vosaltres creieu al principi i amb el tema que s'ha citat també al començament sobre la resiliència? En fi, penso a veure com ho veieu vosaltres. Sí, gràcies, Dolors. Interessant aquest plantejament. Jo crec que el factor vocació, el factor vocacional, aguanta moltes coses. A mi el que em preocupa és que si això dura molt, aquest factor vocacional, quan més podrà aguantar? Perquè en aquests moments encara no veiem la llum al final del túnel. Sí que és veritat, i tampoc veiem a vegades segons quins moviments, diguéssim, dintre del propi sistema, dintre de la pròpia gestió pública, perquè determinades coses que han passat perquè no han anat bé no tornin a passar. És a dir, la vocació aguanta molt. Fixeu-vos, en l'estudi de l'impacte del Covid en els professionals de la salut hi havia, com deia abans, un 24,8 que es van plantejar, metges, que es van plantejar deixar la professió, tot i que solament un 2,5-3% ho farien. Però els hi ha passat pel cap. Per què? I per què no ho fan? Perquè aquesta part vocacional és molt potent. Penseu que la frase de jo soc metge les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, és molt freqüent encara. És a dir, el que decideix ser metge, infermera, el que decideix ser una treballadora, hi ha una part vocacional que aguanta molt de la part emocional, per dir-ho així. Però insisteixo, si no vigilem, no sabem quant de més poden aguantar. Perquè hem de deixar que la gent descansi emocionalment, descansi físicament per tornar a entrar dintre de la trinxera i poder donar sortida a aquesta vocació, als seus coneixements, a la seva experiència i a la seva capacitat. Aquest és un punt que a nosaltres ens preocupa molt. Moltes gràcies. Bé, Guillem Feixas, tens la paraula. Molt bé. Bueno, simplement no faig cap pregunta perquè crec que ha sigut molt clara tota la presentació. Jo internament estava aplaudint o com es diu popularment, aplaudint amb les orelles, perquè em sembla que no és només la presentació que ha estat bé, sinó tot el que reflecteix la presentació de la feina que s'està fent per part de molts professionals, alguns dels quals els conec i he tingut ocasió de col·laborar amb ells, i per tant ho conec de prop i només era expressar aquesta satisfacció. Hi havia dos parts principals, les dades, que ens resulten molt informatives i després totes les valoracions i recomanacions que encara m'han interessat més. I se m'acudia una imatge que pot servir una mica com per sintetitzar i és que si ens pensem com a paradigma més extrem, per exemple, la cirurgia, no? Que és molt més àmplia tota l'assistència i tot el que fem, però pensem només en el cirurgià, diríem que cap cirurgià se li acudiria no tenir en compte la cura dels seus instruments, el bisturí, els elements tècnics amb els quals va vigilant, monitoritzant la intervenció, etc. I es perd de vista que potser l'instrument més important és un mateix. I sobretot en aquesta punta que tu li has tret, que és la capacitat relacional que tinc jo com a instrument, no? És a dir, i sobre això és una pena perquè hi ha quantitat de dades que ho reben. És a dir, segur, Toni, que coneixes totes les dades que expliquen que davant d'una intervenció quirúrgica l'actitud de confiança que pot tenir el pacient, que li atorga millor que ningú el propi cirurgià perquè té l'autoritat de que serà el que l'obrirà, no? És a dir, aquesta relació de confiança que pot establir amb el professional té efectes fins i tot amb les dosis d'anestèsics i de fàrmacs que s'han de donar durant l'operació, perquè se n'han de donar menys, i per les dificultats que hi ha en el període postoperatori, que sorgeixen molt freqüentment i que moltes vegades són el mal son després d'una operació que tècnicament és molt clara,
però que després té un postoperatori complicat. I sobre això hi ha quantitat de dades en els que el nivell d'ansietat del pacient abans d'entrar, la capacitat de calmar-lo i d'establir una bona relació de confiança del professional. I és una pena que aquestes dades, tant que volen ser competents amb estar a l'última de la, tot, no les tinguin en compte. En fi, total coincidència amb l'enfocament. Et felicito molt per la manera en què ens ho has presentat i crec que els comentaris que han vingut després i les cares que observava manifestaven la satisfacció i l'interès dels menys els que hem pogut estar aquí i agrair-te molt tot el que ens has compartit. Res més que això. Moltes gràcies, Guillem. Moltes gràcies. Molt bé. N'hi ha alguna paraula més? Jo crec que em sembla que no. Però jo no havia dit, no havia mostrat el meu, bueno, la meva satisfacció i el meu goig per haver pogut sentir-te i que tots t'hàgim pogut sentir. I bueno, emplace al conjunt dels nostres companys i companyes per a que a final de mes tornarem a tindre una altra xerrada, totes interessantíssimes com la d'avui, en aquest cas parlarem de joventut i Covid, el qual és una cosa també molt atractiva i molt interessant. Moltes gràcies, Antoni Calvo, i moltes gràcies, companyes i companys, i ens veurem bueno, dintre de poc, el dia 20, en el ple i en les altres sessions. Una abraçada virtual.